fa? Perfecte, esteu atents, ara sí. A poc ens anem despertant, eh? El dissabte és complicat. Seguim amb el de color. Jo. Amb quin? Jo. Parla, home, parla, no tinguis por. Sí, home, sí, amb el groc. I acabarem amb el de color. Bé. Qui és una cabra? Hi ha una cabra per aquí? Que dic, ben. Molta atenció. Ara passarà una cosa increïble. Bufaré i sortiran els mocadors lligats per la punta, amb un nus. Però m'heu d'ajudar. Heu de dir 1, 2, 3. 1, 2, 3. Però encara no. Quan digui preparats, llestos ja. 1, 2, 3. No, no. Quan digui preparats, llestos ja. 1, 2, 3. No, no. Quan digui... Deixem-ho estar. Preparats, llestos ja. 1, 2, 3.